Uai, què passa, xavals? Tot bé? Tot correcte? I jo que me n'alegro. Bé, aquesta seria una famosa intro de youtuber. Tots els youtubers necessiten tenir una intro, una frase. En el vídeo d'avui anem a descobrir quina és la nostra intro interior, quina és la frase que ens caracteritza i quina serà, a partir d'ara, la frase amb la que podré obrir els meus nous vídeos en català de Jau TV. Estigueu atents, amics! Aquest paio d'aquí sóc jo fa 7 anys, quan encara estàvem fent concerts amb el meu germà, amb el duet de Xuscos. I m'heu enganxat que estava mirant vídeos d'aquesta època. Quins moments més entranyables. Doncs ara anem a buscar, aprofitant que tenim YouTube a la televisió, anem a veure com comencen els seus vídeos, els famosos youtuberos. A veure si se'ns ve alguna idea per una intro divertida. Anem a veure què fan aquesta colla. Què hi ha? Qui és famós a YouTube? No en tinc ni idea. Em sonen 4 o 5. Anem a veure. El Rubius. El Rubius. És un tio molt famós. A veure com comença els vídeos el Rubius. Anem a veure un vídeo qualsevol. M'agrada això que fan els youtubers d'aquests cartells. Jo ja ho he intentat. El capítol pilot ja tenia un cartell així, d'aquest rotllo. S'ha d'estar l'última. Vaja, en aquest vídeo no fa intro. Fa el pallasso per la casa. No m'agrada. A veure, anem a buscar un altre, a veure si... Mira, fa com... Està llegint el seu propi còmic. No se había visto ahí. Estaba leyendo el propio còmic. Cómpralo. No sé, perquè sembla que el Rubius no fa intros d'aquestes, no té una frase. M'està sortint malament el vídeo, puto Rubius. A veure, ara... Muy buenas, ¿qué tal, señor? ¿Qué tal estáis? Antes de empezar, sí, me he cortado el ritmo. Bueno, muy buenas, ¿qué tal estáis? No es pot dir que sigui molt revolucionari. A veure, anem a veure la famosa frase d'Auronplay que abans he imitat. ¡Hey! ¿Pero qué pasa, chavales? ¿Todo bien? ¿Todo correcto? ¿Y yo que me alegro? ¿Qué pasa, amigos? ¿Cómo estáis? Yo... Vale, aquest home sí fa la seva intro, té la seva frase de guerra. Sempre que va fer el seu vídeo té el seu hola, què passa, xavales, tot bé. Bueno, anem a veure aquest noi de Date un Blog. A mi m'agrada bastant els vídeos que fa, Javier Santaolalla, i m'agraden els vídeos que fa així en plan científic. Anem a veure. Hola, hijo de Tesla, ¿listos para que les estalle completamente la cabeza? Pues hoy toca revisar la biografía del que... Vale, aquest home, com que és com científic, diu hola, hijos de Tesla, però no sempre. A vegades, segons el vídeo, diu hola, hijos de Newton, o hola, hijos de Einstein, o de qui li surti del... No està malament, a veure. Hola, fills de... Hola, fills de... Folk i Torres. Hola, fills de Mercè Rodoreda. No. Hola, fills de la Trinca. No, no ho veig. No ho veig, no ho veig. A veure... Anem a provar amb aquest noi, que és de la botella de Candor, és bastant interessant també. Hola, Candorianos. Estaba editando otra cosa que quiero mucho tiempo. Vale, ja ho he vist. És hola, Candorianos, és la seva frase. Està bé. I la botella de Candor és una ampolla on hi ha una ciutat de kriptonians reduïda en superminiatura i estan vius. I el Superman la guarda en un magatzem que té. En fi, coses estranyes, heu de llegir molts de còmics per aprendre aquestes coses. Anem a veure, un tio blanco hetero, és un youtuber bastant polèmic. A veure com comença els seus vídeos. I la seva intro. Hola a todos, soy un tio blanco hetero, yo voy a hablar de Steven Pinker. Vale, aquest tio diu, hola a todos, soy un tio blanco hetero. Bueno, hola amics, soc en Jaume i soc heterosexual. No ho veig. A veure com ho fan Jaime. Lo primero que tienes que saber es que Internet es maravilloso. Ahora que el mundo real ha muerto... Vale, aquest tio sembla que no fa intros, va directe al gra. També està bé, és una opció. Però a mi m'agradaria, a mi és que a mi em fa il·lusió tenir una intrillo, a veure, però clar, és una cosa molt seriosa. Anem a veure si ens surt alguna cosa amb cara i ulls. Vale, aquest altre, aquest tio es diu Soundtrack. És un dels youtubers que també últimament m'està agradant més. És un tio que simplement agafa pistes de cançons i les desglossa, les separa, les escolta per separar, les comenta. El tio sap molt de música, després et toca trossos de la cançó i... És bastant bo. O sigui,
Se'l veu una persona, bona persona, senzill. A veure quines, si té una intro o algo. Anem a mirar-ho una altra vegada. Aquí Sean Track, Sean para los amigos. ¿Qué tal? ¿Cómo lleváis? Vale, sí, aquest té això. Aquest diu, hola, aquí son Sean Track, Sean para los amigos. Sí, bueno, a veure, com a intro no és de les millors, però almenys té una intro. A veure si trobem alguna més característica. No sóc molt fan de Wish Michu, sobretot després de la pel·lícula del Bocadillo, però anem a veure si té alguna intrillo. Wish Michu. Aquí està. És aquest tio, Wish Michu. Com no, té un vídeo sobre el coronavirus. A veure, aquest mateix. CSI Badabun. Hola a todos. Este vídeo es una resubida. Hace unos cuantos días, Badabun... Vale, digo hola a todos, ¿no? No te molda aquí. Estoy hasta la polla. Estoy hasta la polla, no sembla que sigui una intro, però seria guai. Deixem estar el Wish Michu, sembla que no té intro. No té intro. Ah, ara us posaré una noia que es diu Miss Tacles. M'agrada moltíssim. És una noia valenciana que l'altre dia la vaig descobrir i vaig estar fent una marató de vídeos d'ella. Em vaig veure 7 o 10 vídeos seguits d'ella, que no són curts, i em va agradar molt. Té molt de carisma, és molt divertida, és molt dinàmica, i explica les coses d'una forma com el típic amic o amiga que sap explicar bones històries, doncs així és ella. És molt maca, a més a més. No sé si gràcies o per culpa de la Miss Tacles, a mi m'han donat ganes de començar a fer vídeos a aquest canal de vídeos en català. Anem a veure si la Miss Tacles té alguna frase per començar els vídeos. Hola a tots! Benvinguts i benvinguts a un nou vídeo, espero que tampoc ho veure què. Que m'he donat allà davant. Però els que esteu veient el vídeo en la xeta, moltes gràcies, escolteu. Sí, té aquesta frase. Hola, trastos. És una frase divertida. M'agrada la frase hola, trastos. Evidentment no la puc copiar, però crec que hola, trastos és una bona manera de començar a parlar en el vídeo. Per aquí hauríem d'anar, per aquí. A veure si se m'acut alguna paraula. Aquest tio no està malament. Es diu Tuber Viejuner. Es que me sorprende negativamente que un producto como este de Capcom... I fa vídeos sobre consoles retro. A veure com, si té alguna intrillo. A ver, ¿dónde cuelgo esto? ¿Dónde lo cuelgo? ¿Dónde me cabe? ¡Hombre! ¡Muy buenas, viejuners! ¡Bienvenidos, mi quedao! ¡Bienvenidos! Vale, muy buenas, viejuners, és la seva frase. Això seria com si jo digués, hola, ja ho té, bé, addictes. No mola, no, a mi no ho veig. No està malament, ja ho té, bé, addictes. No. Ah, mira, aquest paio és interessant també, es diu El Rincón de Giorgio, és un youtuber, em sembla que és català aquest noi, i ja porta anys fent vídeos a YouTube. Aquest vídeo en concret es diu Intentaron abusar sexualmente de mí. Bueno, em sap greu per al pobre noi. Anem a veure si aquest pobre noi abusat sexualment té alguna frase introductòria per als seus vídeos. Muy buenas, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? ¿Cuánto tiempo hacía que no estaba aquí en mi habitación, en mi...? No sembla que tingui una frase. Per ser un vídeo que parla de que van intentar abusar sexualment d'ell, comença molt content. Doncs, no ho sé, anem a veure si té algun altre vídeo on parli, on tingui una frase. A veure, té també un vídeo sobre el coronavirus, no pot fallar. No, aquest paio sembla que com Jaime Altozano va directe al gra, va directe al tema i sonen vídeos entretinguts. Jo també estic subscrit al seu canal, o sigui, us el podria recomanar. Ah, mira, aquí hi ha la Noemí Casquet, aquesta noia és molt simpàtica, amiga del Facebook. Anem a veure... si té alguna intro. Ella parla de sexualitat, també està molt bé, us la recomano, sobretot si no sabeu el que us penja entre les cames, per què serveix. A veure. El vídeo tracta de que si segueix sent poliamorosa. Hola, bonitas seguidors pinchos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Bienvenidos una vez más a este... Crec que ha dit hola, bonitos seguidorcillos. Anem a tornar-ho a escoltar. Hola, bonitas seguidorcillos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? No ho he entès. Ha dit hola, bonitas seguidorcillos. Hola, bonitas seguidorcillos, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Bienvenidos. ¿Algú ha entès? Una vez más a este... És igual. Anem a veure un altre youtuber.
A veure, aquest paio, Antonio García Bellarana, que és un tio superintel·ligent i sap molt de pintura i d'art, la veritat que també el recomano moltíssim a qui li interessi el tema aquest, no? Anem a veure si té alguna intro. ¿Cuáles son las obras más significativas gran parte de estas 8 ferias que he visitado no, en el proyecto Art? No, és molt crític, es posa a criticar coses de l'art que no és art, d'art que sigui com trampes, art, en parte li diu en parte el que seria art cutre, art trampós, com ara el que fa la Yoko Ono, per exemple. Doncs ell considera que certs tipus d'artistes són uns estafadors directament. Fins i tot a Joan Miró, vaig veure l'altre dia un vídeo on deia que Joan Miró era un altre, quasi un timador també, el qual em va semblar un vídeo bastant bo. Ara, no sé, sembla que no tingui una frase. Anem a veure si hi ha algun altre youtuber i ja després fem una reflexió sobre el tema. Aquest canal de YouTube es diu Te lo resumo así nomás. És un argentí que fa uns resums de pel·lícules en 4 o 5 minuts, bueno, en aquest cas resumeix la pel·lícula de Sonic en 9 minuts, doncs, i té moltíssima gràcia explicant-ho. Ell només posa les imatges de la pel·li, després a vegades surt ell, però normalment posa les imatges de la pel·li amb una gràcia molt argentina i les comenta. Doncs anem a veure si té alguna frase introductòria. En 1985... No, també és d'aquests youtubers que van directe al tema, el qual tampoc està malament, no? Guaita, aquí tenim un altre youtuber en català, ni més ni menys que en Jacint Casademont, un col·lega personal amb qui he col·laborat alguna vegada. De fet, en un dels seus últims 2 o 3 vídeos hi ha una entrevista amb mi mateix, que us recomano ferventment perquè és super excitant. Anem a veure si té alguna frase per començar, en Jacint. Bona nit i benvinguts a l'especial informatiu Confinat i Casolà, presentat, editat i servit per servidor, Jacint Casademont. Estem a les acaballes de la tercera setmana de confinament... Bé, en aquest cas... Calla, Jacint! Sembla que en aquest cas, en Jacint, almenys en aquest vídeo, no té una frase de principi. No té una frase de youtuber. Jacint, m'estàs decebent molt. A veure... Què més? Aquí està un entrenador d'aquests, un d'aquests que fan vídeos d'entrenament, Buff Academy, molt, molt popular, té milions de subscriptors, em sembla, i és un dels que jo segueixo per posar-me així de quadrat, com estic. Anem a veure què diu. Hola, guerreros, ¿cómo empezar a entrenar? Hola, guerreros, és la seva frase. Hola, guerreros, no està malament, però no és aplicable al meu rotllo. Bé, doncs jo crec que ja hem vist prous youtubers i... Ui, espera, contrallum, se m'estan caient els pantalons. Ja hem vist prous youtubers... Ostres, quin tio més guapo. Hola, Jaume, què tal? Com estàs? Què fas per aquí? Vídeos de YouTube? Ah. Fins ara no m'havia sentit mai atret per un home, però tu estàs boníssim. Espera. Oh. Ja està bé. Doncs, anem a seguir amb el que estàvem fent. Quina conclusió podem treure'n de totes aquestes intros que hem vist a YouTube? Quina intro podria ser la intro definitiva per al canal de JauTV? JauTV, que si TV no te'n recordo. Si TV no me'n recordo. Hòstia puta, Jaume, prou. Quina pot ser la frase? Quina frase? Home, jo tinc els meus còmics de Xusca Trusca. Hola, Xuscus, com anem? Hola, amics Xuscus! No, però això seria més per al canal de Xuscos, no? Hola, amics Xuscus! Sí. Hola, Xuscos! No, perquè Xuscus sóc jo, però clar, també poden ser els altres. Hola, JauTV Addictes! Això ja l'he dit abans i no m'acaba de... Hola, Jaumíforus! Hola, Usufructus! No, tampoc. Hola, Sexis! Hola, amants del sexisme. No. No m'heu entès. Sexisme ho deia en un sentit de capacitat de ser sexy, no en un sentit de sexisme. Ostres, m'ha tocat el sol. He estat a la terrassa abans aquest matí i m'ha tocat el sol. Estic moreno, semblo Julio Iglesias. A veure... Sí, estic sexy. A veure, el cap.
El Jason està en català. Prou, prou, que no vull provocar enveges. Sí, aquí tinc una manteta de Bob Esponja. A veure, què? Tinc el mòbil penjat d'un ganxo que hi ha aquí, a la finestra. I amb això estic gravant el vídeo. Anem a veure si em puc acomodar el culet per estar una miqueta més amunt. Sí, una mica millor. Home, no està malament aquest plano i m'agrada la tele al fons. Falla una mica la cadira. Encara es veu, però... Ui, se'm cauen els pantalons. I m'està sortint un anunci de Jumanji. No sé, nois, quina podria ser la meva frase introductòria? Quina podria ser? Hola, sexiaddictes! No. Hola, jaumífers! No. Hola, jauis! Hola, jauers! Hola, jaumofus! Hola, jaumífers! Hola, jaumostros! Jaumostruns! Hola, jaumuns! Jaumuns! Hola, jaumunsergues! Hola, jaumofus! Hola, no. Hola, Jau, amics! Ei, aquesta m'agrada! Jau, amics, sóc en Jau. No està malament. Jau, amics, el meu nom és Jau. Jau, Coloma! No. Ai, a veure com ho fem. Jau, el meu nom és Jau. El meu nom és Jau. Mr. Jau. Jau, amics, sóc Mr. Jau. A veure... Jau, amic, sí, sóc jo, Mr. Jau. Nah. Jau, amic, sóc jo, en Jaume Fible, el vostre amic, el vostre sexímbol preferit. No està malament. Jau, amics, benvinguts a un nou vídeo de Jau TV. Aquesta m'agrada més. Crec que així és com es construeix una frase, amics, així és com es construeix una frase mítica. Jau, amics, benvinguts a un nou vídeo de Jau TV. En aquesta ocasió anem a parlar d'un tema apassionant. Com buscar una frase introductòria per als teus vídeos de YouTube. Sí, no està malament. Per aquí anirà la cosa. Vull que el meu canal sigui family friendly. Intentaré no dir masses paraulotes. Perquè YouTube m'han dit que està molt, molt punyetero amb la gent que no fa vídeos per a tota la família. Per això mateix vull mostrar una nova faceta de mi que sigui totalment adorable. Veure'm a mi serà com veure un koala o veure un conillet d'índies? Doncs sí, jo seré el vostre conillet d'índies preferit. En Jau, el conillet. Així em direu. No. Doncs res, m'encanta aquest plano, m'agrada com queda l'habitació. Crec que li dona 1000 voltes a la majoria de youtubers. És igual de friqui que molts, però no sé, queda superbé el plano. Bueno, missió complerta, amics. Ja tenim la frase introductòria per al canal, que espero que no se m'oblidi per al proper vídeo. Doncs gràcies per estar-hi. Ei, ara m'estic adonant compte de que falta també una frase de Cluenda. Quina podria ser la frase de Cluenda? No em posaré ara a mirar quines són les frases de Cluenda de tots els youtubers, perquè em fa mandra, però sé que alguns en tenen alguna. Ha estat un vídeo realment apassionant. Sé que mentre el miràveu segurament no heu pogut reprimir uns fogots a dintre, no? Una escalforeta, no? De veure'm tan, tan atractiu i d'explicar unes coses tan, tan i tan interessants, no? Doncs res, fins al proper vídeo, que no sé quan serà, potser hauria de definir també una periodicitat, però de moment intentaré penjar, com a mínim, espero que tindreu un vídeo segur cada setmana. Doncs gràcies per ser a l'altre costat de la pantalla, amics. Beneïts sigueu tots en ordre alfabètic i fins ben aviat. Petonassos a tots. Gràcies.